per tota la feina que han fet, tot l'esforç, la il·lusió que hi han posat en aquest projecte, que sí que hi ha molta feina al darrere. En aquest camí de seguir avançant en l'erradicació de tota mena de discriminació, aquest any per primera vegada, a més, és important destacar que s'ha incorporat a l'estudi un monogràfic específic sobre un dels principals reptes als quals hem de fer front com a societat a nivell global. És un treball entre els titulars de responsabilitats, que són les entitats, i els titulars d'obligacions, com som l'Ajuntament de Barcelona i l'Oficina per la No Discriminació. Ser les dones transracialitzades, les dones llatines o les persones que estan en condició socioeconòmica baixa. I hem de dir que si sumem administració pública i cossos de seguretat, llavors tindrien més alt índex com a agents discriminadors i que s'han registrat situacions discriminatòries. En l'àmbit de la ciutat són 306 casos.